A veure, hola, bona nit. Avui, per sopar, soparem pizzas de pagès. Això quan jo tenia el refugi, allà a Copons, ho presentava amb llesca de pa de pagès, vale? Però aquell de cap de setmana, vale? Que és molt més gran, que és un pa així, d'ample, i a més de tallar-la així amb rodanxes, o tallava lineal, però diguem de dalt a baix, la part més llarga, i sortia unes llesques grosses, i li dèiem la pizza del pagès. Vale? Avui ho farem amb la Laia, amb els nens, i ho faré una mica al gust dels nens, vale? Que és el que els agrada, i que amb ells, però la que em menjaré jo, que a mi m'agrada tot, que és la que presentarem, vale? Que necessitem tomàquet, que l'hem fet nosaltres, ja veureu com l'hem fet. Bueno, és tomàquet, és un tomàquet ratllat amb una mica de ceba i all, i ara ho triturarem, i també es pot fer servir tomàquet de Solís, aquest que ja ve preparat, que posa frito, però el que dèiem, que si ja aquí que estem confinats ho podem fer nosaltres, cuinar amb els nens i els ensenyes, doncs tot això que guanyem i guanyen ells, vale? I producte més bo. Vale? Després li posarem l'oliva, que la Laia ja l'ha tallat, ja ho posaré com la talla. Li posarem Frankfurt, perquè el Bernat avui volia menjar Frankfurt, i a més de menjar un Frankfurt, doncs farem una pizza i hi haurà Frankfurt. Una cosa que els agrada, i perquè serà una pizza de fondo de nevera, hi posarem el que tinc a la nevera, pernil dolç, vale? El formatge, que és de bola, d'aquest tou, vale? Que ja veureu com ho fa la Laia, que ho ratllarem, i aquest serà el tomàquet de sobre, vale? També hi posem anxoves, orenga, que aquest és nostre, bueno, la sal, l'oli del Pineda, i no em deixo res més. Ara veurem com ho fem, vale? Vinga, ja ara. Una altra cosa que m'he deixat és la ceba tallat amb juliana, vale? Repartida per sobre, que ara veureu com ho fem, vale? Vale, comencem a tallar els productes. Ja aneu veient que tallar per exemple la ceba, hi ha moltes maneres de tallar, vale? Hi ha bromoir, hi ha tacos per fer sofregits express, que es diu, i després hi ha el tall de juliana, però hi ha diferents noms. I ara us ensenyaré el que és la juliana, vale? Treus la pela, vale? I aquí en aquest cas, si volguéssim fer bromoir, talles així amb línia, vale? I fas un tall i després vas ajustant segons el tamany que vols. Aquí en aquest cas el que tallarem és el primer cap el treus amb tires, vale? Què aconseguim aquí? Doncs aconseguim aquests talls, vale? Amb tires. Això s'ho diu juliana, vale? Vinga. El pernil dolç, amb tires. Els Frankfurt, tallar-los amb rodanxes. Aquí hem ratllat uns tomàquets i amb la ceba i estem fent el sofregit, bueno, el tomàquet ja sofregit, que és el que hi posarem a les llisques, vale? Per fer les pizzas. A veure, el costi va de Solís, ho veus, amb una mica de ceba, i després ho triturem i ja està, i tens un tomàquet d'aquest fregit. Però bueno, valdria per exemple, un tomàquet d'aquest Solís frito, tomate frito, no? Però nosaltres ho fem, vale? Vinga, va, gràcies. Tenim el forn engegat i ara comencem a decorar les llesques,
les pizzas de pagès. Vale? Jo posaré el tomàquet i jo aniré a darrere a repartir. Ara posarem el Frankfurt. I ara la Laia hi va posant mentre també les olives. Ara hi posarem el pernil dolç. Formatge, que és el que anirà per sobre de les pizzas de pagès. Vinga, fins ara. I ara tirarem la ceba. Que només me la menjaré jo, amb ceba. I m'agrada molt la ceba. Molt. A mi m'agrada tot. Ara hi posarem anxoves. I ara hi tiraré la Laia, tirarà el formatge. Sense por. Al mig, que no surti fora. A fora no fa res. Ara amb un toc d'orenga. I un toc molt important d'oli del Pineda. Jo sempre dic del Pineda, però és que té un oli molt bo. Tinc la sort que em subministra l'oli. I això, al forn. He de calcular, jo tinc el forn fa 20 minuts engegat a 200 graus, ara el baixaré a 180 i jo cal calcular un quart. Una mica aquí i entre 170 i 180 i a dalt i a baix. Vale? I vinga, forn. Això porta 10 minuts i ja ho tenim quasi. I ara el que engego, veu que està ja una mica fosc, i ara el que engego és el gratinador. Vale? Pujo una mica la temperatura, que ja l'he pujat, i el gratinador. I vinga, gas. És el resultat. Aquí s'ha fet una mica massa, perquè el fondo del forn s'ha de controlar, però a mi m'agrada així. Vale, doncs aquest és el que vull que proveu, perquè és diferent i és boníssim. El pa és d'aquí al barri, a l'Alemany. Comprar, ja dic que s'ha de potenciar, comprar al barri, fruita, carns. Ja s'ha d'anar al súper també, però ara que estem confinats s'ha d'anar a comprar el petit comerç, el de proximitat, perquè ho necessitarem tots, que això va per llarg. Però bueno, la Laia m'ha ajudat molt, el Bernat no gaire, perquè a ell no li acaba d'agradar, però bueno, això és el que és important, no? Vale? Vinga, bon profit, i a la propera ja farem una altra història.